Bon, com podeu veure, així està representat tota la força del Partit Popular, la força que dona la seva gent. Tota la gent que estem així presents tenim com a única finalitat treballar per les persones, treballar per els nostres veïnes i per els nostres veïns. Estem compromesos amb la nostra gent i això ho demostrem dia a dia. Els que tenim la sort de poder estar en la responsabilitat municipal dels nostres càrrecs com a alcalde, i vos assegure que és el mateix que faran els candidats que estan així presents, que han estat en l'oposició i que han fet una magnífica labor. Després, vull comentar-vos també que nosaltres el que s'ha fet possible en la comarca de Nules, en el partit judicial de Nules, ha sigut gràcies a les ajudes de les dues institucions fonamentals que tenim en la nostra comunitat. I aquests són l'Ajuntament d'Ajuntaments, que és la Diputació Provincial, magníficament dirigida pel nostre president, per Carlos Fabra, i després per la Generalitat Valenciana al capdavant de Paco Camps. Jo vull fer també un reconeixement a les persones que tenen responsabilitats comarcals i que són les persones que han aconseguit unir-nos, que han aconseguit que tinguem una línia única de treball i que ens han imprimit un magisteri que ha donat els seus fruits. I aquestes persones a les que jo vull fer aquest reconeixement és el nostre coordinador, que és Vicent Aparici, el seu magnífic ajudant i el que ens obri les portes a València, Ricardo Martínez, i també a la diputada provincial, diputada de la nostra comarca, Esther Pallardó. Moltíssimes gràcies per